got this feeling inside my bones. It goes electric wavy when I turn it on. Off from my city, off from my home. We're flying up, no ceiling when we in our zone. I got that sunshine in my pocket, got that good soul in my feet. I feel that hot blood in my body when it drops. Ooh, I can't take my eyes off it, moving so phenomenally. You're more like the way we rock it, so don't stop. And under the Molt i molt bona tarda, benvinguts a la veu de Sant Joan al 107.4 de la freqüència modulada. Benvinguts si ens escolteu a través de la nostra emissora, a través de la FM, això vol dir que són les 7 de la tarda. Recordeu que aquesta temporada la tertúlia s'enregistra, però es pot veure en directe ara mateix a través del Facebook de l'emissora, per tant que, hola, tenim tot l'estudi ple, podeu saludar a la càmera perquè la gent us vegi. Ja us han vist fent el tonto amb els paperets, per tant que tot el que vingui a partir d'ara ja és de més a més. Saludem com sempre els nostres col·laboradors, en Martí Palau, hola. Bona tarda. En Pere Sola. Bona tarda. I avui a dos convidats, ja us hem anunciat avui a través de les nostres xarxes socials, l'Oriol Ramos, hola, benvingut. Molt bona tarda. I en Lluís Ibáñez, en Moncho. Bona tarda. Ben retrobat. Tots ja heu vingut moltes vegades i ens ho hem passat molt bé. Per tant que avui esperem que també ho fem. Avui farem un programa especial on parlarem gran part del programa de l'Abadesenc B. Ja sabeu que aquesta temporada vam tenir unes tertúlies animades i unes xarxes socials animades. Gràcies, en Pere. Gràcies. Ja comencem, Ja comencem. No, bé, va estar bé, es va generar un debat al voltant de com cobrim l'Abadesenc B, a través d'uns comentaris que algun membre de l'Abadesenc B va deixar a les nostres xarxes socials. En Pere, on es deia que parlàvem un poc del B, en Pere va intentar justificar-se, però més de justificar-se va ser una mena d'atac. Al final bé, ho vam arreglar i vam dir que faríem un dia una tertúlia parlant del B, i aquesta és la tertúlia que farem. A més, hem estat allargant la temporada de la tertúlia per poder fer aquest debat aquí en obert, per tant que doncs ara és el moment. Benvinguts. Com està l'actualitat del B? Veu acabar la temporada sense jugar perquè descansàveu. Exacte. I ara què fa un equip que ja acaba la temporada? Bueno, ara els jugadors rascar-se-la una mica. Tornejos d'estiu. Alguns no foten res ja fins a la pretemporada i el cos tècnic ens dediquem a mirar aviam com està el mercat, qui plega dels nostres, qui continua i qui puja dels juvenils i si volen continuar i algun altre fitxatge que puguem fer. I de moment com està la cosa? De moment bastant bé. L'altre dia vam fer un llistat en sortien uns 24 jugadors de molta qualitat en general, vull dir que si es confirmessin tots aquests jugadors podem fer un gran paper la temporada que ve. L'únic que clar és molt d'hora, queda juliol-agost entremig i poden passar moltes coses, temes laborals, algú que decideixi anar a un altre lloc, molt respectable, però nosaltres en principi confiem en tota aquesta llista. Jo tinc ofertes, ja. Tu la teva clàusula és molt elevada i no pots marxar. Jo sempre t'he demanat que si volies formar part de la tertúlia venir cada setmana, però tens una clàusula molt alta. Molt alta, es veu. No sé quin és, perquè jo no... Per vindre a parlar te la baixo ràpid. Molt bé, quina valoració feu de la temporada? Jo crec que s'ha creat una pinya molt gran, s'ha fet un equip molt sòlid, sobretot a nivell de vestuari, tothom s'ha sentit l'equip molt seu i llavors il·lusiona molt de cara a l'any que ve, doncs hi ha molts jugadors que ens venien a veure, molts jugadors aficionats que ens venien a veure ara ens demanen per jugar, hi ha gent que s'ha enganxat molt ràpid, aficionats que ara ho dèiem abans de la tertúlia amb el Lluís, que hi ha molta gent del poble que ens demana i hòstia, què heu fet contra el Bescanó? I saps,
sorprèn una mica que tothom ens controli tant i sàpiga com va. I llavors des de dintre el vestuari doncs això il·lusiona molt i tenim una pinya molt ben feta i aquesta temporada doncs sobretot de cara al final, al principi ens ha costat bastant, la primera volta sobretot, però llavors ja ens hem anat acostumant a jugar uns amb els altres, a fer una mica més d'equip i jo crec que hi ha hagut una segona volta boníssima, o sigui, boníssima i esperançadora de cada any que ve, no? Amb molta il·lusió de tornar a jugar. En Pere ho ha dit en alguna vegada, que aquests últims partits, no ben bé aquests últims 3, perquè doncs, no són exemple d'aquest final de temporada, aquests últims ens ha sonat. Però sí que aquesta segona part de la temporada, doncs, que en algun partit, per exemple, quan va venir el líder, que potser algú que hagués arribat no hagués sabut que era líder, no, Pere? Sí, efectivament, jo hi va anar-hi el dia dels plans, de fet podia haver una motivació especial aquell dia que no s'ha tornat a produir, haurem de fer més comentaris d'aquests cada setmana, però jo crec que només que arribi el líder aquí discrepo, després tu... Però sí que és veritat que aquell dia es va demostrar que l'equip, doncs, si s'hi posava ganes i posava tot el que sabia en el camp i entrega, doncs podien fer grans coses. La prova va ser que va guanyar amb l'equip que al final crec que no ha estat el líder, ha estat el segon, no? Però en aquells moments anava líder i era un equip que portava una dinàmica d'èxits, doncs, de triomfs tota la primera volta i part de la segona, doncs, impressionant, i ells van demostrar doncs, que dintre del terreny de joc no va semblar que fos molt superior ni molt menys, sinó al contrari, va ser un partit on el Sant Joan va guanyar i a més va guanyar merescudament, i jo crec que poder dels partits, no sé si ha de ser dels millors perquè jo no els he vist tots, però crec que va ser un partit molt complet per part del Badesenc que va sorprendre inclús a les preses, les planes, perdó. Sí. Jo he vingut ja un cop començar la temporada i una de les coses que m'agradava més de l'equip és la motivació i les ganes que hi posen. Llavors hi ha partits que sí que et surten millor les coses, com aquell dia de les planes, que tots estaven bastant encertats, i hi ha partits que surten les coses fatal i que és un desastre, però les ganes, la motivació i el anar-hi de la gent ja han sigut sempre, des del primer partit que jo recordo fins al dia, fins a aquests últims 3 que hem perdut d'aquesta manera, però també anàvem. Vull dir que per aquesta part, aquell dia potser sí que vam fer un gran partit, però n'hem fet d'altres igual de bons o de millors, a fora i a dins a casa també. Sí, home, futbolísticament aquesta temporada hi ha hagut 2 cares, no? La primera volta, i la segona que ja sabem com ha anat, però des de dins, des de la part tècnica, sabíem que la segona volta podia anar millor, perquè de qualitat n'hi havia. L'únic que la primera volta davant de porteria érem negats. Vull dir, va haver-hi un partit que era Sant Miquel de Campmajor, que al final vam acabar guanyant 0-3, però a la mitja part els hi vaig haver de dibuixar una porteria a la pissarra i els dic, nanos, si la pilota no va entre els 3 pals, entri o no, però almenys que vagin entre els 3 pals, després algun no en farem, però és que tot era ui, quasi, pal, però si no van entre els 3 pals, segur que no guanyem. No compten. I aquell dia va funcionar, Vull dir que després la dinàmica, tenim aquella dinàmica de guanyar, perdre, empatar, tornar a perdre, guanyar, era així una muntanya russa, no? I res, segona volta, clar, va ser acabar l'últim partit amb l'Osó, descansar, i aquella setmana se'ns lesiona en Frank també, i aquell dia, abans de la xerrada inicial, jo els hi deia, dic, si continuem com ara, no em crec que fem una segona volta bona. Jo no, per dins m'ho creia, o esperava que canviés la dinàmica, però era una mica per picar-los també amb ells. Dic, si continuem així, no ho arreglarem. I aquell mateix dia, després de fer la xerrada, es lesiona en Frank, anem a Montagut, guanyem, i es lesiona en Roca, i en Pol també. Vull dir que va ser una setmana nefasta, i l'únic que vam treure positiu va ser la victòria i diguéssim l'inici de la bona ratxa. No vull dir res, però aquests tres jugadors que se sentin al·ludits, que si de cada any que ve ja volen començar descansant, vull dir que ells mateixos, que de moment ens apanyem sense... No, i després que abans, quan hem començat, volia acabar amb això de la segona volta, del partit de les Planes, que sí que era el líder, sí que veníem amb una motivació extra gràcies a en Pere, però després també van vindre els altres equips de la part alta, com van ser el Fontcoberta, que no vam fer un mal partit, vull dir, va ser un bon partit, l'únic que per diferents errors
individuals ens van penalitzar, i després, per exemple, un dels últims aquí a casa amb el Sant Privat, el campió de Lliga, doncs ens vam acabar marcant un gol al minut 86 a pròpia porta, vull dir que... Tots els equips patien molt. Sí. Tots els de dalt venien aquí, inclús ho deien, ho comentàvem, que era un dels camps més difícils. Abans de començar, ens deien també, que nosaltres no ens hi anava res, que no ens hi féssim gaire. I, bueno... aquestes coses encara motiven més. Exacte, t'anava a dir, dic, no és una bona manera d'aconseguir el seu objectiu, diguem-vos això. No. Perquè quin era l'objectiu de la Badesenc B aquesta temporada? L'objectiu, bueno, a l'inici era això, intentar fer... És com els corredors de l'Emmona, és acabar-la? Per exemple. No, al començament, bueno, era això, era mirar de fer un bon grup, que hi hagués molt bon ambient. Netejar una mica la imatge que havien tingut els Bs d'abans. Sí, perquè hi havia aquesta una mica la problemàtica, o de cara al club, saps, que era... que ens van dir, vale, feu el B endavant, però és que mai van bé, saps? Bé. I, clar, jo no era conscient, però, bueno, veia que hi havia ganes, il·lusió, i vam intentar de replegar tothom que hi volgués participar i sumar-s'hi, i bueno, i al final, bueno, quan vam veure la plantilla que teníem, vam dir, hòstia, tenim bons jugadors, vull dir, Sí. hem d'aspirar el més amunt possible, i parlàvem d'això, de mitja taula en amunt. Clar, després, a mesura que anava passant la temporada, deies això, 5ens, 6ens, bueno, hem acabat 7ens, vull dir, però en general, de part nostra, entenc que de part dels jugadors i també de part del club i dels aficionats, tothom està més que content. Vull dir, és la millor posició d'una Badesenc B de tots els que han existit. I jo voldria afegir que aquesta segona volta hem estat no sé quants partits guanyant sense parar i no hi havia manera d'atrapar els de davant, o sigui que si haguéssim començat una mica abans la classificació hagués canviat, però segur, perquè la dinàmica era boníssima. Els de davant tenien tants punts d'avantatge sobre nosaltres que va ser impossible atrapar-los, però vull dir, la dinàmica va ser millorable ara al final de temporada. Aquí veiem la classificació. Bé, la gent que ens està mirant ho veu, la gent que ens escolta i vosaltres no ho veieu. Tenim els mòbils aquí. La Badesenc va quedar 7è amb 46 punts i per sobre hi tenia el Cellera 6è amb 60, els mateixos que el Joanetes, a la posició número 5. Quart va ser l'Osó amb 64. El Fontcoberta en tenia 70 a la posició número 3. Subcampió va quedar a les Planes amb 74 i va guanyar el Sant Privat d'en Bas amb 75. Per tant, que vosaltres marcau aquest punt on doncs, ja era impossible agafar els primers doncs, després de la primera volta. Clar, com que vèiem que ja era molt difícil arribar, tot i guanyant-ho tot, havíem d'esperar que fallessin molt ells. I amb el futbol, bueno, és que ja es passen coses rares, però siguent realista era impossible. Però després el que parlàvem amb el vestuari, quan venien aquests de dalt, nosaltres el que hem de fer jutges de la Lliga. Veiem que el que guanyi la Lliga, com que havien de vindre tots aquests de dalt, dic que s'ho guanyin, que suïn, i el que s'ocorri més que s'emporti la Lliga. Ara sí, després d'aquesta temporada l'objectiu de la vinent ha de ser molt més ambiciós. Bueno, també estem amb el mateix. Primer mirarem com acaba al final de la pretemporada, perquè durant la pretemporada també passen coses, però al final de la pretemporada com queda la plantilla formada, quins jugadors tenim, quants jugadors tenim, que també és important, i després aspirar, hem d'intentar superar aquesta 7a posició, més veient amb tot el que puja dels juvenils el que tenim, i si podem incorporar alguna més, pues, hem d'aspirar al màxim. Dels 3 primers. Si no plego, l'any següent plego. Pere, Martí? Sí, jo no tinc res a dir. Jo he vingut als partits que he pogut, la majoria només he pogut veure les primeres parts, perquè clar, després jugàvem al juvenil, però jo sí que he vist molt una progressió de cara, o sigui, una millora brutal. Sobretot, cada partit era millor, saps? Els últims poder no tant, aquests 3 últims, però jo me'n recordo de les Planes, que va ser un partidàs, fins i tot el del Sant Privat, tot i que es va perdre, però jo sí que vaig veure que aquell, no sé si estareu d'acord amb mi, però jo és el millor equip que he vist, el Sant Privat. Vull dir que és just campió.
Sí, el partit d'anada ja molts jugadors ja ho comentàvem, que per joc era el millor equip. Sí. Doncs això, que es va fer un bon partit i com molts d'altres, o sigui, l'any que ve jo crec que sí que s'hauria de mirar amunt, perquè, ostres, doncs sé que és dir molt, però per exemple si es pugés doncs seria molt maco, no? Això evidentment és somiar una mica, però no sé, doncs la qüestió és millorar i aspirar cada cop més amunt. Sí, tant. Intentar de començar bé. Sí, el que no ens ha passat aquest any, intentar, si haguéssim fet uns quants punts més dels que hem fet a la primera volta, doncs poder tot hagués anat diferent, però bueno, clar, és futbol, dinàmiques i partida a partida, no? Espera. L'any que ve segurament hi haurà un al·licient més, no? Perquè hi haurà haver-hi derbi. El Ripollà. Bueno, no ho sé, a no sé que comprin una plaça. No sé, però en principi si no hi ha res de nou hauria d'haver-hi el Ripoll en el grup. A part de que no sé si un o dos, perquè tinc entès que el Ripoll ha fet un Atlètic Ripoll que si comença va començar en aquesta categoria. Això bueno, però era més de noies, no? Sí, no sé. I a mi també em semblava que era de noies. A mi em van comentar que havien fet equip també de... Si competeixen amb el mateix nom no poden estar al mateix equip. No, però si són dos, Atlètic... Clar, si són dos equips diferents, sí. És un altre NIF, diguéssim, és un altre equip, suposo que utilitzaven el mateix camp, però no hi ha de cap problema. Bueno, la qüestió és que si es produís aquest fet hi hauria un doble derbi, per dir-ho d'alguna manera, i això és un al·licient més afegit a la temporada, no? El poder assolir una bona classificació i a més tenir aquest al·licient de jugar un o dos derbis, veurem què passa. Yeah. Seria com jugar contra les Planes, aquell dia contra el líder, poder més, perquè sempre hi ha aquesta motivació extra quan jugues amb un equip que és una mica el rival, no? I inclús el rival a nivell de jugadors. I ells, nosaltres no tant, però ells sí que tindran l'obligació de pujar, vaja. Bueno, el Ripoll a quarta catalana. Sí. O sigui, ells està clar. O sigui, que pot ser que us acabeu enfrontant amb l'Ivan Díaz. No sé, en Neymar em sembla que ara estan mirant ofertes. Això que t'entrollo el fitxatge de Neymar no és per al Madrid o el PSG, no? No, és el Ripoll. Nicolas Cut no el tenien clar, ja han ficat un d'aquests coneguts, però... Doncs bueno, sí, serà això, un al·licient més. Pere, no sé si vols... No, jo en principi el que volia comentar és això, de cara bueno, la temporada ja s'ha acabat, no val la pena que en parlem més, ja, en el seu moment ja es va dir el que es havia de dir, es va rectificar com es podia rectificar per part meva. Després hi ha hagut partits que, bueno, jo crec que s'ha anat millor, que hi ha hagut més intensitat en els partits, poder, passar del que pugui semblar, almenys des de fora, així ho hem vist, des de dins segurament que es veu diferent, però bueno, ara el que ha estat des d'això d'encarar la temporada que ve, i els objectius de l'Abadesenc sempre han estat els he tingut molt clars, però a nivell molt particular, no sé com es van començar i es van gestionar a nivell de junta i a nivell d'entitat i del grup que es formen, però sí que com a aficionat des de fora, i em sembla que una vegada ho havia expressat, per mi l'Abadesenc B havia de ser l'enllaç d'aquells jugadors que estan a un pas entre el juvenil i el primer equip i que s'han de foguejar, diguéssim, en unes categories que pugui permetre, no sé, en un moment determinat arribar al primer equip o almenys recolzar-lo, no? Sé que aquest any era una cosa difícil perquè a més el primer equip estava a un nivell molt alt, estava en una categoria que no hi hem sent mai i que bueno, ja no hi som de fet, però sí que per exemple ara aquest mateix any que tornem a començar la temporada nova començarem, doncs això pot ser molt més factible perquè estarem en una categoria on jo crec que hi ha jugadors que del juvenil passaran al B o inclús jugadors mateixos del B que si amb un estat de forma adequat i en partits i foguejats poden reforçar, jo crec, la plantilla del primer equip, que aquest era l'objectiu que jo en principi tenia. Una altra cosa és si per exemple l'objectiu era formar un grup d'amics que fessin una penya, com abans havien existit penyes aquí, que això és una altra visió, no?, de la situació. Jo sempre ho he encarat des d'aquesta que he dit primer, de ser un equip molt vinculat a l'Abadesenc. Ara sí, per exemple, es tracta de fer algun equip, com nosaltres, jo havia jugat molts anys amb una penya que es deia 65, quan hi havia la Blaugrana, hi havia l'Eudet, que érem això, un grup d'amics, molts venien del futbol, que havien deixat el futbol a nivell de juvenils i jugàvem penyes i anàvem, doncs, ens hi trobàvem a gust, estàvem contents, érem amics i jugàvem, doncs llavors això és un aspecte i és perfecte, i l'altre és l'altre, que és una mica més complicat a vegades de gestionar la competició, que és quan estàs vinculat a un primer equip, no? Si l'objectiu era aquest últim, doncs l'any que ve sembla que pinta doncs, que pot anar millor inclús, perquè això hi haurà més incorporacions de juvenils, primer equip estarà més en contacte, hi ha hagut molta interacció, que això ha estat bo, és una de les coses positives, tant
a nivell del primer equip, perquè l'Uri mateix ha estat jugant amb el B, amb el primer, a l'Illa va començar amb el B, va passar el primer, si no m'equivoco inclús amb els juvenils, hi ha hagut molta interacció de jugadors juvenils que han jugat amb el B, que això ha anat fent, doncs tot això és el que realment crec que és positiu i que seria l'explicació o el motiu per qual es crea un equip B, no? I si això continua així i l'any que ve funciona doncs, de la mateixa manera, tinguent l'A una miqueta més avall del que teníem, doncs encara pot ser molt millor. Jo crec que és positiu, jo crec que tindrà moltes més avantatges que inconvenients. Bueno, ja com es gestiona. Abans heu comentat això, de que al principi a l'hora de crear el B us van dir que això normalment no acabava bé o que no funcionava i això. Creieu que heu dut aquesta pedra a sobre fins que us l'heu pogut treure al final de temporada? Jo crec que en alguns aspectes sí que l'equip s'ha vist una mica desemparat. Hi havia molts dies que anaves al camp, no hi havia ningú per obrir. Em sembla recordar quan la Badesenc el primer equip estava a Andorra, que clar, la majoria de la junta estava fora, llavors molts dies no enregaven al camp perquè els que hi havia no sabien com anava i hi va haver un temps que sí que vam haver de dir, escolta'm, nosaltres hem pagat les nostres quotes, hem pagat la nostra fitxa, llavors també necessitem que ens estigui una mica a sobre, no? Llavors, això, vulguis o no, també és una forma de motivar l'equip, és una forma de Mourinho jugar amb aquesta bassa, no? De tots contra nosaltres i nosaltres hem de tirar endavant per collons i per ganes. Llavors això jo crec que també és positiu per part o sigui, dintre el vestuari genera aquesta sensació de sentir-te l'equip encara més teu, no? I de dir, va, doncs nosaltres com que som una pinya, doncs hem de tirar-ho endavant, saps? Encara que ens ho fiquin difícil o que no ens ho fiquin fàcil, per dir-ho d'alguna manera. Però de totes maneres també crec que aquest final de temporada, potser també perquè el primer equip ja no optava o ja se sabia que baixava, llavors molta gent de la Junta, bueno, en David, per exemple, l'Abel, en Gaspar, sí que sempre estan allà amb nosaltres per venir-nos a veure, no? Hi ha molta gent del poble que també ens ha fet companyia, llavors això també et motiva doncs, a dir que no tothom està en contra o no tothom mira amb mala cara un Atlètic Badesenc o un B, no? Al final a vegades també passa que és un tema de volum i de capacitat, vull dir, és un poble petit, un club petit, la nostra emissora és petita, vull dir que a vegades arribes on t'arribes, no? I suposo que també a qui més perjudica això és els que estan doncs, començant o... Sí, al principi semblava una mica allò de voler netejar, clar, hi havia hagut Bs aquí a Sant Joan del primer equip i no havien funcionat ni per classificació ni per potser responsabilitat dels jugadors, no? Jo me'n recordo que quan vaig baixar al primer equip el primer que em van demanar és sobretot responsabilitat, doncs que estigués a sobre l'equip, que no estigués uns dies i llavors tornés a anar amb un altre equip o el que fos, saps? Que em comprometés una mica amb els jugadors i amb la pinya. I així ho hem fet tots, no? I el compromís aquest i les ganes d'anar-hi tots ha fet que l'Atlètic Badesenc anés del dubte, no? De la part negativa del dubte si sortiria bé o no, cada cop amb més bons resultats i amb més bona dinàmica doncs hem anat tirant amunt i això també ha fet que tant el club com la gent del poble es motivés i tingués ganes de venir-nos a veure i tingués ganes d'apoyar-nos i tingués ganes de donar-nos un cop de mà, no? Llavors és això, jo crec que hem sortit una mica reforçats. Sí, hem florit, no? Aquest any i llavors l'any que ve doncs ja plantem la llavor amb una mica més de confiança i més força, saps? Bueno, ara una mica vinguen del que venia dient en Pere i el que va dir en Lúria, vull dir, l'exemple ja el tenim que aquest any en principi, o sigui, per lo que es comenta i això, el primer equip tindrà una plantilla relativament curta. Vull dir que d'entrada ja compta amb el B, així ens ho han transmès i, per exemple, molts juvenils no fan el salt directes, però que aniran a fer pretemporada i ja seran, diguéssim, estaran a un punt de mira de quan hi hagin baixes amb el primer equip de fer d'ascensor, no? Ara amb tu, ara amb mi, saps? I anar fent així. I, per exemple, un altre cas és un dels fitxatges de la mitja temporada, l'Archer, que també en principi començarà a fer pretemporada amb el primer equip. I bueno, són jugadors que els volen tindre controlats per això, per quan tinguin baixes i veure què els hi poden donar i què no. L'Oriol Ramos també farà aquest trajecte, de tant en tant? L'Oriol Ramos, que seria jo, de moment la meva intenció no és fer-lo aquest trajecte. L'any passat jo vaig decidir deixar el primer equip per l'entrenador, llavors hi va haver un canvi d'entrenador
i com que m'havia compromès amb l'Atlètic Badesenc i estava molt còmode, doncs l'Averin Dani, el nou entrenador, ell em va... Bueno, uns quants partits vaig anar combinant amb el primer equip i amb l'Atlètic. En Dani sí que confiava molt en mi, em tenia molt ben considerat. Tots els dies que hi vaig anar vaig jugar a titular i vaig jugar gairebé tot el partit, o sigui que no tenia cap mena de queixa. El que passa és que sí que és això, que ja estava compromès amb l'Atlètic i llavors el que no volia era tampoc, doncs ara amb tu, ara amb l'altre. I l'any que ve la intenció doncs, seria estar amb l'Atlètic al 100% i intentar doncs, això de quedar al màxim amunt possible. I si pot ser reduir el pas aquest que diu en Pere d'una categoria a l'altra i fer una categoria menys, doncs també seria molt, molt positiu de cara al primer equip, no? I llavors, la meva intenció, en principi, és quedar-me de principi a final de temporada amb l'Atlètic Badesenc, tot i que tinc molt bona relació amb el primer equip i amb molts jugadors, i si fa falta que doni un cop de mà com ho he fet aquest any, doncs es farà, cap problema. Molt bé. Bueno, una mica parlant d'això que deia l'Uri, és això, que hi ha d'haver-hi una sèrie de jugadors que han d'estar disponibles per anar amb el primer equip, sobretot els juvenils. I també per il·lusió que té un juvenil que acaba de plegar i la seva màxima aspiració és, si és Sant Joaní, pues arribar a jugar amb el primer equip. Jo la tenia, no hi vaig arribar a jugar, vaig anar a convocar però no vaig arribar a jugar, vull dir, és una d'aquelles coses que et queden, no? Pues és això, vull dir, són els importants, seran els que estaran al punt de mira per això, per anar a suplir baixes i sancions i lesions. Pere, Martí? Molt bé, Sí. les previsions que teníem. Estaràs entre el primer i l'Atlètic? Jo sembla que escalfaré tota l'estona. Els veteranos, no? Sí, ja ho saps, el meu és escalfar, si més no l'ambient. Sí. Jo també volia, una altra cosa que volia dir, que abans que me'n descuidi, era que vull dir que la temporada ha anat com ha anat, però vull dir, ens han passat moltes coses. Una de les coses quan es va parlar, que es va aixecar la polèmica una mica, vull dir, clar, des de dins ja passen moltes coses i des de fora a vegades no se saben, no? Pues, com per exemple tot el munt de lesions que hem arribat a tenir, que Adil, Roca, Pol, Frank, bueno, algun que plega per motius personals o laborals. Després donat també per les baixes del primer equip, que també han acabat amb 24 o 25 fitxes i bueno, en els últims partits anaven amb 14 o així i amb algun de tocat, vull dir que ens provocava això, que ens tibessin jugadors. Doncs nosaltres anàvem amb 12, amb 11, 12, 13, 14, quan podíem tibaven de juvenils, però els juvenils havien de fer els deures, havien de salvar una categoria i clar, nosaltres tampoc tibàvem si podíem, si no ho enteníem perfectament, que tenien una cosa important a fer ells i nosaltres doncs, estàvem allà al mig, saps? I que uns ens treien, dels altres no podíem rebre el que volíem, però bueno, a vegades hi havia disputes, hi havia una mica de tensió dins del vestuari, pues això, queixant-se de que no ens agafin o fem vindre, però clar, jo els hi justificava d'aquesta manera, vull dir, el primer equip ha de mantenir una categoria, el juvenil també, nosaltres estem sols, vull dir, si podem ens en beneficiarem i si no, doncs, anirem amb els que som i doncs ho farem el millor que podrem i tot i això no ens ha anat tan malament. Hem tirat endavant i tant. Vull dir que això també ens ha servit per créixer nosaltres mentalment. Físicament arribàvem on arribàvem, però mentalment és el que ens suplia, el que ens donava el plus aquest. Sí. En tot cas, això que dieu de fer salts d'un equip a l'altre, no sempre tothom ho veu positiu. Vull dir, n'hem parlat alguna vegada, per exemple, amb en Miqui, que aquest any ha deixat de ser entrenador i algun cop era difícil mantenir un equip o la coherència quan salten molts jugadors d'un equip a un altre. Clar, tu tens una pinya, tens un sistema muntat i llavors no és fàcil tant pels jugadors que entren a l'equip que està muntat, o sigui, tant siguin juvenils amb el nostre equip o siguin del B amb el primer equip, perquè ja tenen una manera de jugar que potser tu no la coneixes, llavors no és fàcil i els que ja estan a l'equip, clar, quan entra un jugador que va una mica perdut o que això també trenca una mica la dinàmica de la pinya, no? Que s'intenta crear dintre del camp. És complicat, de totes maneres, si ja vas amb la intenció una mica de
d'estar entremig d'un equip i de l'altre, diguéssim que has d'intentar doncs, de saber com has de jugar amb un i com has de jugar amb l'altre. Llavors ja és de cada jugador que també et fa créixer, el que dèiem ara, també et fa créixer com a jugador i agafes molta experiència. Jo mai trobo que sigui negatiu, no? El pas aquest d'un jugador que vagi jugar amb altres equips, o sigui, o inclús entrenar. Nosaltres entrenàvem amb els juvenils i n'aprens un munt. Vull dir, sempre és positiu jugar amb altres. Sí, jo penso que pel jugador sempre és positiu. El que pot ser una mica negatiu, però que tampoc ho és per l'entrenador, que clar, a vegades li treuen un jugador, i clar, això, potser si tens, jo què sé, si tens una alineació i et diuen, hòstia, doncs ara aquest ha d'anar al primer equip, doncs clar. Però pel jugador sempre és bo. Per exemple, personalment, doncs, jo sempre que em deien per anar al B, o un dia que vaig haver de jugar a l'amistós aquell amb el primer equip també, doncs jo encantat i per mi també prens. I tant, i tant. Pere, estàs molt callat? No, segur que tens alguna cosa a dir. I ara, no, estic completament d'acord. Si et sembla, et dono la paraula i em desconnecto un moment del programa perquè he de trucar, ja sabem que aquí som homes d'orquestra, i he de trucar amb en Joel, amb qui parlarem en uns minuts. Per tant que... I per què me la dones amb mi, la paraula? Perquè sé que ets un tio que t'enrotlles i que et costa poc. Ja ho solucionem entre tots, no pateixis. Jo estava d'acord amb el que estaven dient, el que passa que jo crec que el gran problema, poder més que per l'entrenador, per desestructurar l'equip, és el fet que aquí a Sant Joan no hi ha fons de calaix, i això és un mal que patien tots els equips. O sigui, quan un equip té fons de calaix, que vol dir que té jugadors de sobres, inclús moltes vegades per un entrenador hasta pot ser positiu el fet que alguns jugadors abandonin l'equip i poder donar entrada amb altres que tenen poques opcions. El que passa que quan no hi ha fons de calaix et trobes que quan tu cedeixes jugadors amb un altre equip per obligació, el que va armat de jugadors i el que realment es queda d'això és tu, no? I aquest és el gran problema que pateixen no el Sant Joan, sinó totes les poblacions que són del nivell de Sant Joan i que tenen la quantitat de gent que tenen, no? Cada vegada que el juvenil, jo crec que en Miqui es queixaven raó, però no era pel fet que marxessin aquest o l'altre, sinó és perquè el fet que marxessin dos jugadors amb el B o amb l'A no em puguis agafar dels cadets. Llavors tu trobaves que devies anar a jugar amb 13 jugadors, no? I això és el gran problema, el mateix passava amb el B i, bueno, en fi, així es va arrossegant. Més que no pas el fet de tenir un equip estructurat, perquè jo crec que quan tu tens una plantilla de 19 jugadors, en principi comptes que el teu equip són aquells 19 jugadors, o aquells 20, no 11 en concret, sinó aquells 20, no? I que tots podrien entrar en qualsevol moment. Però a vegades el problema és aquest, que no tens on estivar i vas justet. I físicament, quan realment no tens un fons físic perquè no entrenes tant com els altres, o entrenes menys perquè la categoria doncs, té menys sí, per la feina, per estudis, per la feina, per el que sigui, doncs fa que necessitis canvis. Realment necessites tenir un fondo allà a la banqueta per poder substituir jugadors que poden en un moment determinat veus que ja estan afogats i que per molt que puguin aportar de qualitat el físic no els acompanya en aquell moment i llavors veus que no en tens, no? Dius, hem d'acabar jugant, no sé si us ha passat, però amb porters jugant de jugadors o... Sí, de fet, un dels partits que vam anar, que era Camós? Sí, el penúltim. El penúltim, que vam anar a un camp de terra, en Jaume va haver de jugar a jugador, que era el porter, en Jaume Moussaoui, i li van donar un cop, un cop fortuït, una mala sort, van xocar cap amb cap i ens vam quedar amb 10 jugadors, i em sembla que ha hagut de jugar... l'Atlètic Olot va ser marcar, que va jugar i va marcar, vull dir que... Va fer de jugador, va marcar el 0-4 o l'1-4. No, vull dir, són situacions aquelles que per això que es donen jo, és l'únic punt que volia matitzar sobre l'aspecte de que estic completament d'acord amb això que dieu dels passos d'un cantó a l'altre, però per mi des d'aquest punt de vista de que realment el problema està en que no tenim gaire fons. No hi ha... Molt bé, deixem-me que us talli perquè tenim ja el telèfon. Aquest tio t'ha aviat ens dona la paraula com ens la... No té coherència. És un de 6. Molt bé, tenim al telèfon en Joel Reguer, el president del club. Hola, Joel. Hola, bona. Què tal, com va això? Bé. Ara hem començat aquesta tertúlia d'avui especial on dediquem gran part o gairebé la totalitat del temps al B, i ells comentaven això, que en un principi de la temporada o en els inicis del B els hi dèieu, ostres, aquestes coses no solen funcionar bé, i per sort doncs com a mínim per primera vegada potser aquí a Sant Joan no ha estat així, No, de fet aquest any doncs també al principi es tenia aquesta por, diríem, doncs de veure com funcionava, perquè els últims anys que havia fet l'últim cop que havia fet va plegar l'entrenador, recordo que ho vaig haver d'agafar jo amb el Juanito i al final vam acabar jugant tots dos. Que ja ens havíem retirat, no acabaven funcionant. També és cert que ara, avui dia, doncs hi ha
hi ha bastants més jugadors que hi volen ajudar, volen ser-hi, i si es porten bé, com el Lluís, pues, aquest any els ha portat molt bé i els que van ajudar i això, doncs al final això s'arrela. I esperem doncs, que vagi funcionant perquè és molt important pues, poder tenir la part alta de les categories de ja juvenil, trivial i primer equip doncs, ben estructurat. De fet, ells comentaven que potser aquest any el primer equip és bastant curt, la plantilla, i que serà més fàcil que tireu tant del B com del juvenil. Home, sí, és la intenció, perquè han acabat també molt juvenils aquest any, també hi ha molts nois interessants doncs, que per A o per B, pues, que acaben de juvenils, pues, necessiten rodatge, necessiten jugar, no necessiten estar sentats sempre i no poder jugar, i el poder-ho muntar així d'aquesta manera, doncs, si hem de mirar que hi hagi una bona entesa entre els tres entrenadors, que es portin molt bé, que parlin molt i entre tots tres pues, poder fer doncs, els equips que aquest any ens queden només de batesenc, diríem, doncs que els tinguem ben lligats. Farem un repàs de l'actualitat del club. Primer volíem demanar-te per això que ens facis una valoració, per exemple, d'aquesta temporada històrica del primer equip. Bueno, ha estat una temporada, jo crec que per la gent que li agrada el futbol, doncs molt maca, doncs perquè hem vist equips de Sant Joan amb un gran potencial. El que passa que és una categoria que a nosaltres ens va costar d'agafar-hi el fil. La primera volta la vam fer molt fluixa i això doncs, ens va afectar bastant el poder-la mirar d'aguantar la categoria. De fet, si a la segona volta sumem els punts, segur que no entràvem en zona de descens. El que passa que, bueno, vam pagar la novetada, tant nosaltres com el cos tècnic, com jugadors, tothom, molts pocs jugadors havien jugat a la primera catalana, i, bueno, una experiència maca que jo crec que vam competir-la fins al final, vam caure, però vam caure amb el cap ben alt, i no vam tenir ni partits que hi haguessin incidents, ni partits doncs, que no vam saber perdre, vull dir, nosaltres vam lluitar a la categoria i la vam saber perdre fins a l'últim moment, això costa molt, i bueno, l'experiència de la primera catalana jo crec que valorant-la, no?, i que sempre el que vols és salvar-les, no?, les categories, però tot i no poder-la salvar jo crec que ha estat una bona experiència per el que és el club i per el que és Sant Joan en si. Per tant, una bona notícia també que com a mínim de moment l'equip tècnic i ja uns quants jugadors que heu anunciat continuïn l'any vinent. Sí, nosaltres al principi doncs el que volíem era renovar l'entrenador perquè sempre ho hem dit com a junta, un entrenador que baixa de categoria i que tothom et diu que ho renovis, alguna cosa bé fa. Perquè vull dir que si no, doncs, algun detractor ha de tenir, perquè això, doncs, quan fas d'entrenador no agrades a tothom. Però, si ho mires amb els criteris i això, doncs és un entrenador que s'hi pot parlar molt, són un duo d'entrenadors doncs, que ho fan molt professionalment, s'ho agafen molt a pit i bueno, la plantilla estava contenta amb ells. Ells han fet una valoració dels jugadors imprescindibles, algun no l'hem pogut aguantar doncs, per tema categoria, pel que sigui, però bueno, jo crec que tenim el bloc principal renovat i bueno, amb unes bones expectatives per mirar que els llocs capdavanters a segona catalana. No sé si ens pots anunciar alguns noms nous de jugadors que ja han renovat o de noves incorporacions. Bueno, noves incorporacions, tenim gent lligada, el que passa que, bueno, com que les temporades no acaben fins al 30 de juny i això, a vegades també, saps, vol més parar-te una setmaneta, que després de Sant Joan ja tot volta més ràpid. Però, bueno, el que són les renovacions, no sé quantes sabeu, però bueno,
dius qui sabeu, jo us dic el que falta. No s'hi val, això, no s'hi val. Jo no en sé cap. Jo tampoc. Sabeu cap? Doncs, Bueno, vas comentant Nil Coll, l'Edgar, l'Aleix Contreras, l'Illa, en Francolí, en Cabanes, i diria que... Fitó, pot ser. Sí, també, correcte. No sé si n'hi ha alguna més que no... Bueno, aquesta setmana acabarem de fer-ho, però sí, està per aquí la cosa, Vull dir, més o menys els jugadors que l'entrenador volia, l'únic que no haurem pogut aguantar crec que ha fet en l'Aleix Trulls, que com sabeu ja ha fitxat pel Manlleu, però bueno, també estem contents de que el noi esportivament parlant ha ressuscitat a Sant Joan, no? Perquè va sortir del Manlleu per la porta de darrere, del Vic igual, de l'Avià també, llocs on jugava a primera catalana i inclús alguna tercera i no va triomfar, i a Sant Joan ha triomfat. I que estem contents per això. Aquí s'ha tornat a sentir un golejador important i bueno, ell considera que ha de provar la tercera divisió, i nosaltres, bueno, a buscar algun seu relleu i mirar doncs, de poder tenir una bona davantera per segona. També m'agradaria que analitzessis una notícia que en aquest cas sí que ha estat molt i molt positiva, que és que el juvenil ha aconseguit la permanència. Això també és molt important, oi? Per nosaltres sí. Aquest any ens hem plantejat doncs, de que els tres equips estiguin molt units. La veritat és que l'Abresenc, a part de la fundació, doncs, que tindrem dels més petits fins a cadets, però que ja hi ha una junta extra i tot i que serà dels dos clubs, doncs es porta diferent, però els tres equips doncs, que considerem que són els que portaran el nom de Batesenc, no? Que serà el juvenil, el filial i el primer equip, doncs aquests tres doncs, hem de mirar de que estiguin ben cuidats, ben muntats i de que puguem disfrutar veient els tres equips. Jo sóc molt optimista en que farem un juvenil decent. La primera divisió és una categoria que pels que som també costa d'aguantar, perquè aquest any teníem un bon equip i ens ha costat aguantar, però hem fitxat un entrenador d'Olot, això no sé si ho sabeu, però això no. Hem fitxat un entrenador d'Olot que es diu José Moreno, estava entrenant a tercera catalana al Sant Joanenc l'any passat, va venir per Nadal a fer un partit amistós aquí, i ve amb moltes ganes i bueno, amb coneixement de futbol i amb títol, no? Que això també creiem que avui dia els entrenadors, doncs, bueno, és important que tinguin experiència i esperem que faci un bon juvenil. Després, doncs, amb el filial, ja tal com ha acabat aquesta temporada, més la gent que incorporaran, que en Lluís té inclús problemes, no? de veure quina plantilla tindrà, perquè la veritat és que hi ha molts jugadors que volen jugar amb el nostre club i crec que també serem uns clars aspirants a estar a la part alta de la classificació. I a segona catalana igual. Segona catalana, doncs, els últims anys nosaltres sempre hem set dos equips punters de segona catalana. Després la sort de la temporada o les circumstàncies et porta als últims 10-8 partits a mirar aviam què pots assolir. Jo crec que aquest any, tant un com l'altre, si fan les coses ben fetes, i esperem que sí, i nosaltres mirarem de pujar-ho amb el que es pugui, doncs que tindrem els dos equips punters doncs, a lluitar per la part capdavantera i el juvenil també mirar de salvar bé la categoria. Molt bé, no sé si Pere Martí o en Lluís i l'Oriol tenen alguna cosa a dir. No, jo només tenia el dubte de qui s'incorporaria d'entrenador dels juvenils, però ja me l'ha desvetllat. En Martí no us ho ha dit, però ja ho sabia, En Martí ho sabia. Ho sabia. És un mal periodista. No, però és confident. Que no cobri. Ja l'ha conegut i tot. Sí. Que pilota. És que... Podria anar a conèixer allà en persona perquè li fes un d'això de titular. No.
En Martí aquest any el que ha de fer és... Agafar el braçalet i tirar el carro. Fer un bon pilar allà a la defensa i ajudar el míster des de dintre. Això no ho he de dir jo, però... Ho has de fer. Ja t'ho diu el Preci, tio. Si he d'agafar el braçalet jo l'agafaré amb molt d'orgull, no hi problema. Bé. Molt bé, doncs Joel, moltes gràcies. Nosaltres hi tornem també la temporada vinent doncs a parlar de l'abadesenc i avui n'és una prova, cada cop anem tirant més cap al tema audiovisual i ens agradaria també, i ja ho dic ara, retransmetre algun partit en directe amb les nostres limitacions tècniques però fer-ho possible. Bueno, l'any passat va estar molt bé l'últim partit de Lliga que vau retransmetre per la ràdio. Però si és en vídeo encara millor, encara tindrà més sentit. Tant que sí, tant. Són coses molt benvingudes pel club, per la gent que li agrada el futbol, fan ambient i el que interessa és que es parli de futbol a Sant Joan. Si es parla de futbol segur que engresquem a molta gent i tot va millor. Ara que si tenim molt d'èxit amb els vídeos, igual llavors no vindrà la gent al camp, que això tampoc no m'interessa. Quan faci fred. No farem... En dies així de derbis i això, la gent si ho pot veure en directe o no ho veure en directe. Sí, no és el mateix, no. Molt bé, moltes gràcies, Joel. Doncs gràcies a vosaltres i felicitats pel programa, esperem que l'any que ve ho continueu fent i a veure si els resultats ens acompanyen. Jo tinc la mateixa feina que tu, també de mirar la plantilla, si renoves, si faig fitxatges i tot això. Això, renova aquesta gent que tens tot. Moltes gràcies, Joel. Vinga. Adéu, Joel. Adéu. Molt bé, anirem acabant ja aquesta tertúlia, aquesta temporada de tertúlia. Només dir-vos que, com que doncs, la gent pot deixar comentaris a través del Facebook Live, tenim comentaris de Miqui López, que diu del bé que ho heu carregat de puta mare, que ho heu de fer el millor que podeu i que pujareu. I l'Aleix Gordillo diu que avui no he pogut ser-hi per motius laborals, però des d'aquí demano disculpes a en Pere per el que va passar i també dic que gràcies en Pere contigo empezó todo, una mica així. Tu va començar tot. Visca l'Atlètic Abadesenc i Sant Joan, som els millors. Vamos, soc com el Roldán. Exacte. Ets com el Roldán. Pere Roldán. Molt bé. No sé, haurem d'anar tancant. Bueno, ara que hem escrit amb Miqui també, bueno, agrair-li també amb ell l'ajuda que he rebut. Sé que a vegades l'he putejat una mica per això dels temes de jugadors però bueno, amb Miqui ens portem bé, sempre ho hem parlat tot i quan ha pogut ser hem tibat de juvenils, quan no, vull dir que cap problema i felicitar-lo també per haver mantingut la categoria, que no era una feina fàcil. Es va deixar una mica freds quan va dir que no volia continuar, però bé, ho vam entendre perfectament perquè doncs, va ser molt conseqüent amb el que pensa. Esperem que aquí, com es diu? Perdoneu, ja m'hauria d'apuntar perquè aquestes coses s'han de fer. José es diu. Esperem que José Moreno. Sí. Que és el dels ninotets, no? No, suposo que no, espero que no. Toma, Moreno. Esperem que continuï amb aquest esperit d'en Miqui. Sí, jo també vull felicitar els 3 equips ara que paguem, ja perquè tant el Badesem, el primer equip, que tot i així ha tingut una temporada que hem perdut la categoria, però crec que ha estat d'una manera digna, com el bé deia en Joel. El B, que ha demostrat i s'ha assentat en aquesta categoria l'any del seu debut, i el juvenil que l'ha mantinguda, crec que pel resum del club ha estat un any positiu. Molt bé, moltes gràcies també als nostres oients i tota la gent que ha vist aquest programa en directe. Ara, des d'allà, quan tanquem el programa que ens permet fer-ho, es podrà tornar a escoltar i tornar a veure a través del nostre Facebook. Moltes gràcies i tornem a la temporada vinent. Vinga, adéu. Vinga, adéu. Adéu.